Hola, Luca Killers. Aquest serà el meu quart vídeo i avui vos he preparat alguns vídeos del meu poble gravats des de la meua perspectiva. Espero que vos agrade. Hola, Luca Killers. Aquest serà el meu quart vídeo. Vos he preparat algunes fotos i vídeos del meu poble. No han sigut moltes, però bueno. Hola, Luca Killers. Aquest serà